El Contraband és un concurs de bandes, de joves, de músics que hem muntat uns quants joves del poble gràcies als pressupostos participatius de l'Ajuntament d'aquí Lliçà d'Amunt. El perquè d'aquest concurs era una mica per obrir als joves l'oportunitat de mostrar-nos què és el que fan i el que poden fer i el que ens poden mostrar i també acostar-los a la societat i a la cultura del poble i tenir la possibilitat de mostrar el que tenen també. Vam dividir el concurs en 3 dies, divendres, dissabte i un altre divendres. Llavors els grups tenen mitja horeta per tocar i toquen el seu repertori, l'estil que volen, totalment lliure. I llavors disposem de 5 membres del jurat relacionats amb la música i també amb el món juvenil i de societat i cultural d'aquí al poble. I llavors això, es vota per internet, es fan votacions també de públic just quan fan el concert i finalment hi ha la votació del jurat. I llavors hi ha un dia que fem l'entrega de premis, que ve un grup extern a tocar, que ja també són joves i tenen certa experiència i es fa l'entrega de premis. El primer premi són 10 hores en un estudi de gravació i el privilegi de fer de taloners a la nit jove de Festa Major d'aquí Lliçà. I llavors hi ha un segon premi que està valorat amb 300 euros per material de música, micros, tot això, en una tenda de Granollers que es diu Cau de Músics.